Hola, com esteu? Bueno, per fi, el meu taller de formació de creixement empresarial està a punt. Descubre el potencial que hay detrás de tu negocio. Vaig a fer este taller, primer i principal, en especial per a tots vosaltres, els associats de Castelló. Ho vaig dir així, ho vaig prometre en l'assemblea, i és que està greu, ho sabeu. Vaig a fer este curs per aquí. Este taller jo vaig aportar-vos un 90% de formació i entrenament. Vosaltres sols teniu que ficar el 10% d'actitud i mentalitat per poder transformar-vos. Perquè això és per fer un clic mental, per veure les coses d'una altra perspectiva i veure tot el potencial que tenen els nostres negocis. Jo us recomano que és per gent que tingui ganes d'aprendre, que vulgui veure les coses des d'una altra perspectiva, que tingui ganes de compartir, que tingui ganes de divertir-se i que vulgui descobrir quin és el potencial del seu negoci. I també vos dic que això no és per gent que ja ho sap tot, gent que va de que jo ja ho sé, a mi no hi ha res que dependre, jo ja ho sé tot i ningú me pot ensenyar res, i aquesta gent que no vinga, perquè al final no li anem a aportar res i se va avorrir allí. Entonces, este és un filtro que jo vos poso perquè sapigueu que és per a la gent que puga aprofitar això. ¿Vale? Si veniu en ganes, cada un s'endurà allí el que voldrà. Dir-vos també que tindrem un material de treball, jo vos donaré una llibreteta en apunts i també per agarrar notes i fer exercicis. Allí ens riurem, ballarem, ens divertirem, plourem, plorarem, riurem, de tot. ¿Vale? Farem exercicis amb companys i traurem tot allò que tenim dins. Vos dic que va ser una experiència diferent, una experiència única, si realment vols descobrir i passar-te-ho bé. També dir-vos que ho faig el diumenge 20 de juliol del 2021. De 9 del matí a 1 de migdia farem un xicotet de descans al mig per pegar un mosset i despejar-nos un poquet, en el segon pis de l'Obrera, en la Biblioteca Municipal de vostre poble de Castelló. Per què ho faig un diumenge? Perquè aquests cursos tu tens que fer un filtro, i el filtro més important són els diners. Jo, evidentment, no anava a cobrar-vos. Però sí que hi ha un filtro que és diumenge. Per què? Perquè ningú negoci, ningú empresari, ningú comerciant, ningú autònom diga que no té temps ni pot vindre ni no sé què. És un diumenge, si el tens lliure, pots decidir estar amb la família, pots decidir estar dormint, pots decidir estar fent el teu hobby, pots decidir el que vulguis. Però tens una oportunitat així de fer alguna cosa diferent. I per això he ficat això, perquè la gent faci aquest esforç de dedicar-se un matí de diumenge a dependre i a ensenyar-se més coses. Així que si estàs disposat a vindre, en l'última fulleta, inscríbete pulsando aquí, hi haurà un xicot de formulari amb els demanos datos, i a partir d'ahí me ficaré en contacte amb vosaltres a través d'un WhatsApp que no serà d'este telèfon, és un altre, memoritza-te-lo perquè t'arribi tot, allí el tens també, i aniré indicant-te pas a pas tot el que faré, tot el que tenim que fer i que continuo que vindre i tot això. Val? T'espero allí i dir-vos que fins este dilluns, dia 4, avui, 5, 6, 7, a migdia, a les 2, vaig a respectar-vos que sigueu els primers. Si no, a partir vaig a difundir-ho a més gent, perquè jo vull complir-ho, també és un aforo limitat, i vos donar primer l'oportunitat a vosaltres. ¿Vale? Dono les gràcies també a l'Associació de Castelló per haver-me recolzat i a l'Ajuntament de Castelló per haver-me cedit l'espai. Moltíssimes gràcies, ens veiem allí.